Hola, bon dia, xics i xiques. Espero que esteu tots bé. I per amenitzar aquesta quarantena vos porte uns exercicis molt facilets per a fer en casa i que podreu fer amb l'ajuda dels pares o vosaltres a soletes. Bé, anem a començar per uns xicotets salts, on obrirem les mans amunt quan obrim les cames i es tancarem quan juntem els peus. Ho farem durant 30 segons i farem d'aquesta manera. Començarem. I així durant 30 segons. Continuarem. Val? 30 segons farem aquest exercici. Després, una vegada hem acabat, anem a fer el següent exercici, que és anar a la pata coixa. Anirem primer amb una cama. Farem 10 segons amb una cama i després canviarem. Farem 10 segons a l'altra cama. Una vegada hem acabat aquest exercici, farem un altre que és amb peus xuts. Agafarem una línia de referència i anirem botant d'un costat a l'altre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Farem 10 volts i després recuperarem i tornarem a fer-ho si voleu. L'altre exercici que podem fer és agafem la mateixa línia de referència i obrim i tanquem. Obrim i tanquem. Podem fer-ho alrededor de 20 segons. L'objectiu de la sessió és fer tot aquest recorregut en 2 minuts i repetir-lo 4 vegades. I l'últim exercici és talons al cul, posem les mans enrere i ho fem. Així durant 20 segons. Bé, aquesta és la recomanació per aquesta setmana i espero que us agradi.